El Crist passa per la nostra vida com va passar aquell dia pel costat de la riba del Jordà. Eren cap a les 4 de la tarda quan Jesús, en veure dos nois que el segueixen, s'atura i es gira per preguntar-los-hi: «Què voleu?» I ells, sorpresos davant la pregunta, li responen: «Rabí», que vol dir mestre, «on us allotgeu? Veniu i ho veureu». Aquesta és la resposta de Jesús. Jo també segueixo Jesús, però què vull? Què cerco? És ell qui m'ho pregunta. Què vols de debò? Oh, si jo fos prou audaç per dir-li: «Ho cerco a vos, Jesús». Segurament ja l'hauria trobat, perquè tothom qui busca troba. Però sóc massa covard i li responc amb paraules que no em comprometen massa. On us allotgeu? Jesús no s'acontenta amb la meva resposta. Sap prou bé que no necessito pas un munt de paraules, sinó un amic, l'amic, és a dir, el necessito a ell. Per això em diu: «Vine i ho veuràs». I a tots ens respon el mateix: «Veniu i ho veureu». Anem, doncs, amb Jesús, fem amb ell una autèntica i pregona experiència de coneixement personal. Joan i Andreu, els dos joves pescadors, se n'anaren amb ell. Veieren on s'allotjava i es quedaren amb ell aquell dia. Entusiasmat per la trobada, Joan podrà escriure més endavant: «La gràcia i la veritat ens han vingut per Jesucrist». I Andreu anirà corrents a buscar el seu germà per fer-li saber una gran notícia: «Hem trobat el Messies». I l'acompanyà on era Jesús. Jesús se'l mirà i li digué: «Tu ets Simó, fill de Joan. Tu et diràs Kefas», que vol dir pedra. Pedra? Simó, una pedra? Cap d'ells no està preparat per comprendre aquestes paraules. No saben que Jesús ha vingut a edificar la seva església amb pedres vives. Ell ja ha escollit els dos primers carreus, Joan i Andreu, i ha disposat que Simó sigui la roca en què tot l'edifici s'estintoli. I abans de pujar cap al Pare, ens donarà la resposta a la pregunta: «Rabí, on us allotgeu?» Beneint la seva església dirà: «Jo seré amb vosaltres cada dia fins a la fi del món».